Merci a tots per estar aquí. Moltes gràcies a l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquet per pensar en mi per poder fer aquest clínic. Gràcies també al Xavier Rodri, al Comitè Tècnic de la Federació Catalana de Bàsquet, per fer-me participatiu d'un moment tan especial com aquest. Per mi, porto molts anys fent clínics, però és un dels clínics que realment em fa més... És un dels clínics que em fa realment més il·lusió poder... Faig la introducció així. És un dels clínics que em fa més il·lusió poder donar pels anys viscuts amb el Salva, per l'amistat, per les experiències, per tot l'aprenentatge que jo he pogut disfrutar durant aquests anys, des que vaig començar amb ell l'any 2011 fins a l'actualitat. També comentar-vos que el que explicarem avui és una petita part del que és alguns dels aspectes del joc que el Salva ha aportat al bàsquet actual. El Pau del Tio no ha pogut estar perquè tenia partit, llavors soc l'encarregat de portar a terme aquesta difícil tasca, de posar a la pista alguns dels conceptes, alguns dels aprenentatges que el Salva ens ha fet partíceps. Jo entro l'any 2011 al primer equip de la Penya, i fins llavors havia portat el júnior, i hi ha dues coses d'entrada que em van impactar del Salva. La primera és que ell volia ser ajudat pels seus entrenadors ajudants. Els seus entrenadors ajudants eren una gran part del seu treball. Nosaltres ens repartíem les tasques en atac i defensa. Jo vaig estar 5 anys amb ell i amb el José Ángel Samaniego, que és el seu ajudant. Ens repartíem les tasques d'atac i defensa i cada matí preparàvem l'entrenament. Cada matí preparàvem l'entrenament i pensàvem, el Salva ja portava les idees al cap, un paper, i pensàvem què volíem treballar. Després, l'altre aspecte important és que ell sempre mirava el bàsquet o sempre mira el bàsquet amb la idea de què pot aportar el que estic mirant, el que estic captant en els meus propis equips. Anticipava tot el que podia passar i ho traslladava dels seus equips. I dintre d'aquestes reunions de principi de temporada, d'aquestes trobades per preparar cada dia els entrenaments, recordo que va arribar un moment que parlaven del joc arribant. Jo venia del júnior de la Penya i per mi era atac posicional i transició, una transició organitzada o atac posicional. El joc arribant, què era això del joc arribant? I realment ignorava una mica el fet de pujar la pilota ràpid i intentar generar des dels primers moments, des dels primers segons del nostre atac. Avui parlarem del joc ràpid, parlarem del joc arribant, parlarem també del joc d'espais, parlarem del rebot. Llavors, això del joc ràpid, del joc arribant, d'intentar generar el més aviat possible, jo penso que dintre d'aquests conceptes jo puc estar parlant, jo puc explicar, però penso que hi ha una persona que pot explicar millor que jo, que pot liderar aquest clínic, i vull que en aquest moment m'acompanyi José Ángel Samaniego a portar el clínic amb mi. Un fort aplaudiment, sisplau, per Sama. Hola, ¿se escucha? Yo me quedé afónico después de las finales en Chile, o sea que no tengo mucha voz.
universitario que ganó la Liga Universitaria con Vilanova, decía que existen 3 tipos de entrenadores. Están los que tienen la capacidad de mirar por qué pasan las cosas. Están los entrenadores que tienen la capacidad de preguntarse por qué pasan las cosas. Y había una última categoría, según Ronnie Massimino, que son aquellos entrenadores que tienen la capacidad de hacer que las cosas pasen. Ronnie Massimino concluía que, como en casi todo en la vida, la virtud está en el camino del medio y que un entrenador tendría que tener la capacidad de mirar, la capacidad de preguntarse y la capacidad de hacer. Como Lluís, que es el experto en estadística, nos dirá luego, el camino del medio no es el promedio. Y Salva no era un entrenador promedio. Salva era un entrenador, y lo es, extraordinario. Cuando hablábamos de mirar, él no solo tenía la capacidad de ver lo que estaba pasando, tenía la habilidad para imaginar escenarios posibles. No veía lo que había, sino que tiene la capacidad de ver lo que puede llegar a ser. Yo, que soy el asistente que ha estado más temporadas con él, tuve muchas noches de frustración. ¿Cómo yo no podía ver lo mismo que veía Salva? Si los dos mirábamos igual, más o menos éramos igual de míopes. Con Salva teníamos un problema, era la agudeza de sus preguntas. La capacidad que tenía de preguntar, la curiosidad innata, nos hizo que nos tuviéramos que refugiar en las estadísticas como método para tratar de entender y contestar a sus preguntas. Posiblemente cuando ninguno de los que estáis aquí habéis escuchado la palabra analytics, y posiblemente nosotros tampoco, con Salva ya se analizaban y se generaban datos. Estamos hablando del siglo pasado. Y luego está la capacidad de hacer. Si os habéis fijado, yo hice una pausa. Dije mirar, preguntarse y hacer. Y me callé. Yo estoy convencido que la mayoría de vosotros se quiso identificar con el último modelo. No, yo soy un entrenador que sabe hacer. Y lamento deciros que la mayoría estáis equivocados. Con Salva solo hacíamos 3 tipos de cosas. Sama, ¿Ostras? creo que hay más invitados a esta fiesta. Pensaba que llegaban tarde. Hay más invitados a este partido, Sama. Fuerte aplauso. Te quiero mucho. Sama, dale. Decía
que cuando enumeré el tercer tipo de entrenador, el entrenador que hace, me callé, hice una pausa, porque posiblemente a todos nos gusta reconocernos en ese papel. Yo soy un entrenador que hace, que es capaz de construir mi defensa, mi ataque. Y yo decía que estáis equivocados. Y yo realmente pensaba que el único que lo sabe hacer es Salva Maldonado. Y lo decía porque con Salva solo se trabajaban 3 tipos de situaciones. Aquellas que identificábamos como las más frecuentes en el juego. Aquellas que sabíamos que tenían un mayor impacto en el resultado. Y siguiendo a Kahneman, que es el de piensa rápido, piensa despacio, teníamos muy claro que hay que trabajar aquellas situaciones donde la posibilidad del error es más probable. Y no entrenábamos nada más. Lo que ocurre más a menudo, lo que tiene un mayor impacto en el resultado y aquellas situaciones donde los jugadores se pueden equivocar más a menudo. Todo está inventado y todo está por descubrir. Yo escuché esta frase por primera vez cuando tenía 14 años, cuando me saqué el título de nivel 1. Posiblemente nada de lo que vamos a mostrar hoy, ni nada de lo que hacía Salva Maldonado era original. Es cierto. Yo siempre pienso que alguien en algún lugar, en algún momento, también pudo hacer algo parecido o lo mismo. Pero con Salva Maldonado en los últimos 25 años hemos descubierto muchas cosas. Y la gran virtud de Salva fue que, como la mayoría de nosotros queremos en nuestros equipos, es tener una cualidad, que es la de anticiparnos. Y Salva se anticipó a su tiempo. Todo lo hicimos primero, lo que pasa es que nadie lo sabía. Yo he tenido la suerte de trabajar con grandes entrenadores. Sergio Scariolo, Julio Lamas, Dusko Ivanovic, Joan Plaza, Carla Durán. Todos ellos han sido entrenadores jefes. Yo he tenido la suerte de trabajar con grandes entrenadores ayudantes. Pavel Tío, a este ritmo, una... Exacto.
que la calidad. Porque la calidad no la podríamos comprar. Pero la cantidad sí es una variable que dependía de nosotros. Entonces nosotros convertimos el deseo de correr el contraataque en la necesidad de correr el contraataque. Nosotros no queríamos correr por placer, queríamos correr por sobrevivir. No teníamos los recursos suficientes para ser competitivos. Y tuvimos que darnos cuenta que la cantidad, y más bien me va a explicar como matemático que es mucho más de los datos, que la cantidad era la ventaja para ser competitivos. Voy a ser un poco más breve, pero el hecho de introducir les estadístiques, d'introduir l'estadística dins el bàsquet, dins un staff, és una cosa que a mi em va sorprendre. No? Jo venia de ser professor de matemàtiques durant molts anys i no en tenia ni idea del que significava tots aquests conceptes que ara realment fem congressos i donem xerrades. Però del que es tractava no era que el número t'expliqués, et donés la solució màgica, sinó es tractava que el número... Gràcies. Que el número et confirmés o et desestimés una intuïció que teníem de la pista. I què succeïa? Succeïa que hi havia certes situacions o certes idees que les volíem buscar amb més freqüència. Com no teníem qualitat, buscàvem la quantitat en allò que ens donava més rendiment. Un era situacions de joc ràpid i arribant per sobre de 5 contra 5. És a dir, no volíem jugar 5 contra 5. El que volíem era jugar ràpid i jugar arribant. Per què? Doncs perquè intuïtivament sabíem que ens donava més rendiment, però al mateix temps els números, sempre dèiem nosaltres, 5 per 5, 0,80 punts per possessió. No en donaven més. En canvi, la resta de joc, el joc del rebot ofensiu, el joc arribant i el joc en contraatac, ens donaven més rendiment, a nivell numèric també. I l'altre era que hi havia certs tipus de tir, després en parlarem, que era el tir de 3 amb els peus a terra i els tirs sota l'aro, que això era una evidència, els tirs sota l'aro, però els tirs de 3 amb els peus a terra, que també tenien molt més rendiment que els tirs sobre el bot, per exemple, o els tirs de rang mig. Això que en aquell moment els jugadors tiraven sobre indirectes, tiraven sobre parada i tir, doncs vam radicalitzar el fet de tirar de 3. Especialment, no solament de tirar de 3, sinó de tirar de 3 amb els dos peus a terra, que eren tirs del percentatge, que eren els que buscàvem. Això el que feia era evidenciar una cosa que el Salva i el Sama intuïen o veien, llegien, anticipaven el que realment passava a la pista. Primer exercici, Sama? Anem a posar el primer exercici. Anem a explicar un exercici que és de construcció de contraatac. Es diu Relay 4x0. Segur que l'heu fet, els entrenadors l'haureu fet moltes vegades. Necessito 8 jugadors. Vinga, som-hi. 8 jugadors. Pilotes també. Agafeu pilotes. Agafeu un parell de pilotes. Vull, escolteu-me, vull interior, interior, exterior, exterior, els altres 4 descansant darrere la línia. Un dels aspectes importants és que els exercicis han de tenir un sentit en quant a millora. És a dir, l'exercici en si no té cap valor si no li donem, si no aportem en què volem millorar. O sigui, com volem que els nostres jugadors facin les coses. I per això és molt important aquest exercici. Nosaltres focalitzàvem molt en la sortida del contraatac. D'acord? Col·locarem la pilota allà, amb els que estan descansant. Amb els que descansen. Bé. Aquí. No, la pilota dins. Explicaré l'exercici sense el micro, perquè si no no puc. A veure. Primer jugador. Interiors, interiors. D'acord? Exteriors estan en el colze. Exteriors en el colze. Farem un viatge fins a mitja pista i tornarem. Un altre viatge fins a mitja pista i tornarem. I un altre viatge fins al final. D'acord? Els jugadors interiors
tu el que fas és la pilota al taulell, i l'agafa al taulell pel teu company, i l'agafa el teu company. Primera acció important és encarar en el rebot, d'acord, al mateix costat on cau la pilota. Sí? És a dir, no podem encarar al costat contrari, has d'encarar i intentar encarar al mateix costat on cau la pilota. D'acord? Els dos jugadors s'obren, tu t'obres aquí, d'acord? Per intentar rebre obert i llegir la pista. Sí? Sempre per sobre del tir lliure cap a dalt. D'acord? Per tant, rebotejador, encara, t'obres, encares la pista, exacte, stop. En el moment que tu veus que el teu company agafa el rebot, tu corres fins a mitja pista, anar i tornar. Anar i tornar. Tu corres fins a mitja pista, anar i tornar. D'acord? I tu botes fins a mitja pista i tu tens l'obligació de córrer fins a la línia de 3. I tornar. El més ràpid que pugueu. D'acord? Toqueu, bot, d'acord? Passes la pilota interior. Sí? Dins i dones a taulell. I ara fareu el mateix pel costat contrari. Quan passis a dins, el colze. Quan tu arribis, el colze, i el mateix. En el moment que ell agafa, tira, tu bloqueges rebot, en el moment que ell agafa, stop. En el moment que tu veus que ell agafa la pilota ja t'estàs obrint. I el que has de fer és mirar l'estat del defensor. I encara més ràpid, la pista. En el moment que tu veus que ell té la pilota, no baixis la pilota del colze, comences a córrer a poc. És a dir, has de rebre en moviment. I li passes avançat. I aquí botes, toques línia i tornes a córrer. D'acord? Quan arribem un altre cop, pilota interior, rebot a taulell, l'agafarà ja el rebot, i tu estàs corrent tota la pista, i tu estàs corrent tota la pista també. Finalitzem en 4-0 ja. Queda clar? Tu puges la pilota per la banda. Aquesta és una situació que marcaven 3 objectius clars. Primer, el rebotejador. El rebotejador encarant sense baixar la pilota, i encarar la pista. Després, el jugador que s'obre per fer gran la pista. Portàvem el contraatac pel costat. Aquí o en aquesta àrea d'aquí. Per poder atacar pel fons, per poder atacar pel mig. I és important rebre en moviment, que no rebre parats. I molt important també que l'altre jugador corrés per davant de la pilota. El jugador que no agafa el rebot corre per davant de la pilota, a diferent carril on està la pilota. Queda clar? Feu 1, 2 i 3 fins al final. I entreu vosaltres 4 aquí. Quan acabeu allà veniu per fora, veniu cap aquí. Preparats? Vinga, allà, vamos. Bé. Arriba. Preparat per el següent outlet. Taulell, obre't. Bona, endavant el passe. Molt ben corregut. Perfecte. Fins al final. Vinga. Vamos, taulell. Obriu. Passa endavant. Molt bé. Arribes. Preparat per agafar el rebot i encarar bé. Tira taulell. No baixis la pilota. Arriba, anem dins i tires a taulell. I ràpidament corres per davant de la bola. La qüestió, un altre cop. La qüestió era intentar portar la pilota el més ràpid possible cap al camp ofensiu. Però un cop arribem al camp ofensiu, desaccelerar per llegir la millor situació. D'acord? A mi, hi ha una de les coses que em va, com a entrenador, i que ho explico sempre quan faig els cursos, em va xocar una miqueta, que és el fet que havien de desaccelerar. És un concepte que jo no coneixia en aquell moment i que ara, ho tinc molt interioritzat. Realment, jo sempre pensava, com a entrenador de formació, que els jugadors havien de ser ràpids, no? I que com més ràpids fessin les coses, millor. Però arriba el moment que els jugadors que van lents, perquè volen anar lents, són aquells que entenen el joc. I que, per tant, hi havia situacions que el jugador necessita anar lent, necessita anar a la seva velocitat, que li permeti llegir i donar passes, executar accions de precisió. I, per tant, això va ser un moment que per mi va ser impactant, no? Desaccelerar. Jo pensava sempre que el jugador havia d'anar ràpid i que havia de finalitzar ràpid. I no, que havia de tirar ràpid. No. Hi ha situacions o conceptes de joc o accions del joc que el jugador és important que tiri a la seva, que executi la seva velocitat. I aquesta era una. Pujar la pilota ràpid i en el moment
que acabeu a mitja pista, d'acord? Baixeu la velocitat per buscar o el pas interior o potser una segona penetració a partir de 3. Ho farem una altra vegada. Preparats? Vinga, vamos, ja. Bé. Bé, molt bé. Rep a dins i finalitza. Preparat per sortir en carrera. Obre ja, en carrera. Passi avançat, molt bé. Ja finalitzem. Allà. No baixeu la pilota, no baixeu la pilota. Encara, al revés. Hem d'encarar al revés. Bé, de moment no ens hem fixat en aquesta part, solament mirem, focalitzem especialment en aquesta part d'aquí. Gràcies. Podeu sentir un moment? Ràpidament entrarem en un altre exercici. Sama, vols afegir alguna cosa? Dintre del que era el joc ràpid, teníem el joc arribant, que és amb el que he començat la meva xerrada. El joc arribant era una situació que no era ni contraatac ni transició. Era un joc per intentar aprofitar els primers segons. I per què volíem aprofitar els primers segons? Doncs per dos motius molt clars. Primera, la defensa no estava col·locada, per tant tenies més opcions de trobar avantatges, de trobar tirs oberts, de trobar talls, de trobar situacions on poder generar. I dos, com més aviat comencem a atacar, més segons es queden per poder trobar un bon tir. Repeteixo, com més aviat comencem a atacar, més segons ens queden per trobar un bon tir. I això era clau per mi, clau. És a dir, si us fixeu, el joc ha anat aquí. Ha anat a començar a atacar amb 16 segons, a començar a jugar l'avantatge amb 16, amb 18, i no esperar els últims 4 segons per generar un avantatge. D'acord? I això provocava que teníem 18 segons, 16 segons per trobar un bon tir. Un bon tir. I un altre aspecte important era que quan teníem un bon tir, l'havíem d'aprofitar. L'havíem d'aprofitar. És a dir, com a la vida, no saps què pot passar, no? El dia següent. No saps. Doncs és el mateix aquí, a la pista. No sabíem què podia passar 5 segons més tard. Si trobaríem el mateix tir o no trobaríem el mateix tir. I com això és un bon tir, amb els dos peus a terra, tir sota l'aro, un tall, l'havíem d'aprofitar. I aquesta era la consigna. A part, això donava confiança al jugador. El jugador sabia que si tenia un bon tir, l'havia de tirar. D'acord? Potser no era el tirador de l'equip, però estava sol, amb els dos peus a terra a la línia de 3, l'havia de tirar. Perquè mai sabíem si després de 5 segons tornaríem a trobar un bon tir. I aquesta era la filosofia. Anem a fer un exercici que es diu construcció de contraatac. Que és un exercici que nosaltres fèiem molt sovint. Molt sovint, igual que el relay, molt sovint. Per què el fèiem tan sovint? Doncs perquè moltes vegades els entrenadors ens equivoquem i pensem que si jo vull córrer, si vull córrer, necessito entrenar a córrer. No, jo volem córrer, però tota l'estona estem jugant 5 contra 5 i sistemes, d'acord? Com vols que els teus equips corrin si no entrenes a córrer? I el que volíem era, diguem-ne, construir a l'equip que corrés. I per tant, per construir l'equip que corrés, necessitàvem entrenar-ho. I fèiem molts exercicis, ja en veureu un parell, aquest i un altre, que ens ajudaven a construir l'equip que volíem. En aquest cas, construir l'equip que jugués ràpid. Necessito dos bases, dos jugadors que portin la pilota, una fila aquí. Necessito 4 exteriors. Aquí, estem allà. 4 exteriors. I necessito 4 interiors. De fet, tots a dins. Vinga, poseu-vos 2 allà, sisplau, i 2 allà. 2 a la cantonada, aquí, a la cantonada, i 2 a la cantonada contrària. 2 interiors aquí, 2 interiors allà, a l'altra pista, a l'altra cistella. Posa't tu aquí, és igual, poseu-vos, repetiu-vos, tots. La pilota una, aquesta. En el moment que la pilota
es tregui de fons, d'acord? O hi hagi un rebot, demanes la pilota per córrer. Els bases pugen, fan dos viatges. Tu pujaràs la pilota i baixaràs la pilota. Els exteriors fan un viatge. Cada vegada corres cap endavant, solament un viatge. I els interiors feu un viatge. D'acord? A l'interior que finalitza, agafa el rebot. El que finalitza agafa el rebot. L'altre que no, que està aquí, el que sortirà primer, corre tota la pista per rebre davant de la pilota. Queda clar? L'altre està descansant i sortirà després. És a dir, la primera acció la passo jo. Tu corres pel carril contrari on està la pilota. Stop, Mateu. Pel carril contrari. No pots córrer pel carril central, corre pel carril contrari, per aquest carril d'aquí. Si la pilota està per aquí, tu corres... No, pel carril central contrari. És a dir, has de córrer, diguem-ne, de colze a colze. Per aquest carril d'aquí, no pots anar encarat a la pilota. D'acord? Tu pots passar o a l'exterior, d'acord? Agafes una mica al mig, passes a l'exterior, però vull que finalitzi l'interior. Si tu reps la pilota, li passes a l'interior, o tu li passes directe a l'interior. Ara mateix fem 3-0, finalitza l'interior. 3-0, finalitza l'interior. Tu agafes el teu rebot i sortirà un altre. I tu la demanes al mateix costat on caigui el rebot. Queda clar? Sí? Preparats? El primer pas el dono jo. Vinga, vamos ja! Finalitza. Rebot i surts! Qui surt? Treu de fons! Corre! No, stop, para, un altre cop. El que finalitza, agafa el seu propi rebot i obre la pilota. D'acord? I a l'interior ja està corrent. Hem de passar al mateix costat. Has de parlar per poder rebre la pilota, és molt important. Outlet! I demanes, stop, para. No correu tant a lateral, correu pel mig una miqueta més. Perquè des d'aquí el pivot està per davant i li pots passar en diagonal. Des d'aquí és molt difícil passar-li a l'altre costat. No correu per una banda solament. És a dir, tu agafes la pilota, outlet, i vas a córrer pel carril lateral, però una mica més central. De colze a colze. Vinga, som-hi, vamos. Bé. Bona, passa una mica més a dalt el passe. Obre, qui corre? Corre. Treu rebot. Traient de fons, Si és bàsquet, traient de fons. Stop. Ara el que farem, repeteixo, no correu enganxats a la banda. D'acord? Ara mateix el que busquem és una situació d'avantatge. D'acord? I per tant, intenteu córrer per aquest carril d'aquí, pel carril lateral, que us permeti passar a un costat o passar al pivot. En el moment que tinguem la pilota a rebot, ja esteu corrent els altres. Ara el que farem serà finalitzar el tir de 3, des del costat contrari. D'acord? Tu pujaràs la pilota, i buscarem el tir de 3 del costat contrari. Des d'aquí, aquí. Quan arribis, baixes la velocitat i tir de 3. I tu el rebot al costat contrari. Si agafes el rebot, d'acord? Si agafes el rebot, ja traiem directe i tornes cap allà. El mateix, amb els altres dos. Queda clar? 3-0, finalitza l'exterior. Vamos ja. No, stop. Surts tu, La passo jo. Qui surt? Surts tu? Preparat per rebre el tir de 3. Agafa el centre una miqueta, per poder passar. Vamos, ja. Rebot, costat contrari. Ja surts. Igual. Busca el tir de 3. Hem de córrer per davant. Pivots, hem de córrer per davant. Corre per davant. Prepara per obrir-te allà. Parla, que estàs aquí. A un costat, treu a fons. Cap al centre. Stop. Bé, en aquesta situació és molt important que el jugador que tira de 3 rebi que no estigui en moviment. És a dir, la diferència entre rebre en moviment i rebre amb els peus a terra
rebre amb els peus a terra, en el moment que la pilota vola per l'aire, es col·loquen els peus i tires amb els dos peus a terra. La diferència és molt important en quant a la qualitat del tir i en quant al rendiment del tir, en quant al percentatge. I per tant era molt important, i ho treballem específicament, que el passe en el tir de 3 fos amb els dos peus a terra. Ara el que farem serà el següent, d'acord? Us col·locareu els dos bases a l'altre costat. Aquest exercici tenia moltes més opcions. Ara introduirem una opció que li dèiem llegando pic, que era un bloqueig en arribada. Un bloqueig en arribada, d'acord? Era un bloqueig que no buscàvem el contacte físic del bloqueig, perquè no era la línia de 3. Era aprofitar l'espai que ens donava la pista per poder fer el bloqueig el més lluny possible i poder atacar la velocitat. D'acord? Per això era molt important pujar la pilota ràpid, baixar la velocitat quan creuàvem la línia de 3, esperar que el gran fes l'acció que anomenem slip, és a dir, que anomenem no bloquejar i anar-se'n, i en aquell moment canviar el ritme i atacar aquí, per buscar un tir de 3, o per buscar el passe al robo, o per buscar una penetració, un avantatge. D'acord? Quita la pilota, aquí. Passa un gran... Tenim exteriors, un gran cap aquí. Preparats? Farem una cosa. Estigues al mig. Deixarem els exteriors a l'altre costat. Posa't allà. Els interiors, el que heu de fer, bases, pujar la pilota i aturar-vos, o sigui, pujar el més ràpid possible, i aturar-vos en aquesta zona d'aquí. Baixar la vostra velocitat, no anar-vos a la línia de 3. Intentar baixar la vostra velocitat i en aquest moment fas el bloqueig sense parar-te. Corres, baixes la velocitat i canvies el ritme girant el cap el més ràpid possible i busques el rol. Tu pots penetrar, passar el rol o passar el tir de 3. Queda clar? Tota l'estona és el mateix. Sí? Ara sí que busquem, atenció grans, ara sí que busquem que el jugador que agafa el rebot és el que està fora. Queda clar? Tu finalitzes i el que entra és el que agafa el rebot. Digues. Tu també corres i tu pots acabar un tir de 3. Tu corres de cantonada a cantonada i preparat per tirar. Queda clar? Tu t'obres. Vinga, ho farem un parell o 3 de vegades. Vinga, vamos, ja. Baixa la velocitat, creua't, ataca. Molt bé. Bon passe. Rebot i ja, tornes a obrir. Mateix costat. Aquí. Baixa la velocitat. Creua't. Molt bé, preparat per tirar. Un altre rebot. Obre al mateix costat. No baixes la pilota. Baixa velocitat. Creua't. Obre. Baixa velocitat. Molt bé. Bé, stop. Molt bé. Un aplaudiment per ells perquè ho han fet molt bé, Us podeu sentar, sisplau? Senteu-vos. Bé, aquí treballem molts detalls, no? Molts detalls, entre els quals el fet de creuar-se, d'intentar molestar, entre cometes, estorbar, no era bloquejar, era estorbar el defensor. Si el defensor estava aquí, a l'interior anava gairebé a molestar-lo, perquè la tendència d'aquest bloqueig és a passar per sota, però quedar-te davant de la pilota, davant del jugador, i la pilota ja estava allà. Per tant, era molt important la connexió entre els dos jugadors i el creuament entre els dos jugadors. I després també molt important el fet d'estar cadascú en el lloc on li pertocava, a les cantonades i lluny de la línia de 3. Lluny de la línia de 3. I ara enllaçarem això amb el tir de 3.
Som-hi. No nos queda mucho, Sara, de tiempo. ¿Que por aquí vas a entrar al space? Sí, sí. Nos hacemos contraataque por equipos. Vale, 8 jugadors. Una pilota. 2 aquí. Vale? 2 blancs, 2 blancs, 2 vermells, 2 vermells. Hola, pilota. Aquest és un exercici que bàsicament el que volem és posar-lo sobre la taula perquè és segurament un dels exercicis que feien més. El feien molt en 3x3, que em faltaria un jugador, d'acord? El feien molt en 3x3 per treballar contraatac, per treballar transició i per treballar situacions de joc ofensiu i defensiu, d'acord? Es reparteixen, nosaltres sempre utilitzàvem marcador. La competició és un dels leitmotiv de l'entrenament, de la metodologia del Saba i del Sama, d'acord? La competició ens ajudava, a reproduir emocions que després succeeixen als partits, a reproduir la situació de joc real que després succeeix als partits i també a que el jugador s'ho passés bé. Al final, el jugador, com millor s'ho passa, doncs millor t'entrena. Millor t'entrena. D'acord? Aquest exercici, que tothom l'haureu fet, d'acord? Ens ajudava a entrar a l'entrenament i després també a reproduir situacions ofensives i defensives, com he explicat. Hi ha 2 equips, d'acord? Imagineu, marcador i temps. Hi ha 2 equips. Els 2 primers, veniu cap aquí. Els 2 primers, veniu cap aquí. Ara farem en contraatac. Ho farem en contraatac. Contraatac per equips, d'acord? Aleshores, per exemple, vosaltres, jo tiraré la pilota dalt. Qui l'agafi ataca, l'altre defensa. En el moment que vosaltres, imagineu que vosaltres l'agafeu, d'acord? Vosaltres defenseu. Quan vosaltres defenseu, agafeu el rebot o si entra cistella i passeu automàticament als vostres companys. És a dir, vosaltres feu defensa, outlet i descanseu. I els que estan atacant fan atac i balanç defensiu. Agafeu rebot, outlet i descanseu. Aquí era molt important entendre la filosofia que quan un bon atac acaba amb un bon balanç defensiu, d'acord? O amb un bon rebot ofensiu, d'acord? Sempre després d'atacar, l'enllaç atac amb defensa era clau. Per tant, tots els exercicis acabaven, la majoria d'exercicis acabaven atac amb defensa i defensa amb atac. Per tant, acabo defensant i la següent acció és agafar outlet i obrir la pilota. I aquí descanso. Enteneu? Sí, no? Normes. Escolteu les normes. Ara que fem contraatac, si la pilota entra a cistella, no es treu de fons. Directament outlet per jugar 2 contra 2, 2 contra 1 o 2 contra 2 allà. En el cas que robeu la pilota, el mateix equip ataca i el mateix equip defensa. Sí? De moment són aquestes 2 normes. Em deixo alguna setmana de norma? Parece que no. Som-hi? Ara jugarem uns quants viatges. D'acord? Preparats? Vinga, som-hi ja! Ataca! Ràpid! Busca avantatge! Outlet i sortim! Corre! Ataca! Outlet, sortim! Passe! Treu avantatge. Treu ràpid, preparats per sortir, pots defensar si voleu. Ataca. Stop. Aleshores, aquest exercici bàsicament el volíem ensenyar. Què succeïa? Teníem 2 equips, d'acord? L'equip blanc i l'equip vermell. I encara que juguin 2 contra 2, siguin diferents perquè es van canviant, són el mateix equip. I per tant van puntuant, els del mateix equip, fins a arribar a 7, fins a arribar a 9, etc. I a partir d'aquí ficaven normes. Per exemple, volíem aconseguir tirs de 3, els tirs de 3 valien 4 punts.
jugàvem més 3x3 que no 2x2. 2x2 era per tancar una mica, per començar a entrenar. Després amb el 3x3 jugàvem situacions ràpides, jugàvem situacions també d'arribada, amb bloqueig, de llegando pic, de llegando fondo, que és un bloqueig que jugàvem per línia de fons, d'acord? I el sistema de mecànica era sempre aquesta, d'acord? Dos equips puntuaven cadascun dels equips i col·locaven normes en funció del que volíem aconseguir, d'acord? Que el que feien era posar un hàndicap a l'exercici per forçar una situació determinada, d'acord? Jugàvem també situacions de joc, que ara no les podem reproduir perquè en 2 contra 2 és molt complicat. Ara el que farem serà, en comptes de jugar contraatac, d'acord? El que tingui la pilota, sí? Aquí molt millor fer-ho amb 3x3, però que tingui la pilota pujarà la pilota i l'altre li posarà un bloqueig el més alt possible. És igual si és un petit al gran o un gran un petit. Jugarem arribant, d'acord? Si podeu córrer, correu. I si no podeu córrer, en el moment que creueu la línia de 3, baixeu la velocitat, d'acord? I espereu l'altre per creuar-se i ataqueu. Queda clar? Sí? La defensa normal, feu el que pugueu. Passeu per darrere, perseguiu, el que vulgueu. Preparats? Vinga, ja, som-hi! Ataca, ataca, ara creua't, ataca! Rebot! Corre! Si podeu atacar, si pots atacar, si no baixa la velocitat. Molt bé. Recordem que el bloqueig era un bloqueig sense impactar, intentar creuar-se i jugar el més a dalt possible. Rebot i obertura, corre, treu en moviment. Creua't i ves tant. Para. En el moment que robaven, d'acord, el mateix equip atacava. La idea és no bloquejar, sinó intentar jugar amb l'avantatge de la pista, de l'espai, creuar-se i arribar. En el cas que no podeu acabar, llavors intenteu jugar sense pilota i no poseu la pilota al terra. Jugueu amb la pilota a les vostres mans. D'acord? Vinga, un parell de vegades més, som-hi. Creua't, molt bé, ataca! Ja estàs, corre endavant, baixa la velocitat. Creua't. Vale, ja està, podeu seure, sisplau, gràcies. Aquest exercici, d'acord, l'enllaçàvem en moltes situacions on volíem treballar defensa i atac, d'acord, i on volíem, diguem-ne, treballar alguns dels nostres moviments de 5 contra 5, on era molt important el tema dels espais. ¿No, Sama? Sí. Antes decía que en el 2010 la FIBA manejó la línea de 3 puntos. ¿En qué año la FIBA decidió que el campo era más grande, que había cambiado de campo? ¿Alguien sabe la respuesta? Que todavía no ha tomado una decisión. ¿Pero cuánta gente ha dedicado mucho tiempo de su vida a opinarse sobre el tema? A ver,
más impactantes es jugar las ofensivas con estructuras asimétricas. Que como nunca habéis oído hablar de esto, lo voy a explicaros que todos lo hacéis o alguno de vosotros lo hacéis. Un diamante, dos picos en los postes bajos, un tiro debajo, otro en el tiro libre, con el balón en el centro, es una estructura simétrica. Hoy no voy a hablar de lateralidad y simetría, porque esa es técnica y no tenemos tiempo. Es una estructura. El famoso doble high de los cuernos que tanto os gusta es una estructura simétrica. ¿Alguien ha dicho que es una estructura que da mejores espacios en el campo? ¡No! No son estructuras que distribuyen con la mayor amplitud a los 5 jugadores en la cancha. Estaba abandonado, se fue a una liga de verano, una de las que fue, y teóricamente iba a haber jugadores que quería fichar, y lo único que se trajo en un papel así, escrito a bolígrafo, era una estructura de fuego técnicamente. La T. Y se le ocurrió situar dos pibos así, haciendo el trenecito, que luego los árbitros decían que era ilegal. Así a frase de los brazos que enseñábamos. En un codo de la casa. Situar un perímetro. Pues 5 jugadors, 5 jugadors, 5 jugadors, 5 jugadors. Una pilota, una pilota. La pilota allà, pilota allà, pilota allà, pilota allà, posa't tu. Interiors, aquí. Interiors allà. Exterior, exterior. Exterior, interior, interior, un interior. Cuatro tiradores. Porque de aquella estructura el cuerno se arriba. Ya todos los equipos empezábamos a poner un trigo lejos, fuera de la línea de defensa. O sea, cuando los cornetes estaban jugando. Había que hacer el campo más. Sama, te la estoy poniendo aquí, mira. Ah, sí, vas a explicar la técnica. No, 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 no. No, ara... La idea és un sistema, és una situació de joc que s'ha jugat moltíssim a partir d'aquell moment, que era col·locar, primer de tot, ser molt restrictiu a l'hora d'arribar a les cantonades, d'acord? De col·locar els dos jugadors concretament a les cantonades i dels espais que genera el fet de que el nostre jugador de pilota estigui molt a prop de la línia de banda i molt lluny de la línia de 3. I a partir d'aquí és una situació on l'entrada del sistema més les múltiples variants que pugui tenir és el 4 bloqueja, Staggers, el 4 bloqueja, d'acord? És una situació on, per exemple, la T2 era una situació que pujava, d'acord? I el 4 el teníem a la cantonada, rep a la línia de 3, una mica lluny de la línia de 3, aquí, perfecte. Perfecte. Llavors hi havia un jugador de bloqueig directe. Aquest era el sistema base, entre cometes. L'entrada era aquesta, on col·locàvem gairebé sempre el 4 obert a la cantonada per obrir els espais. Tot tuyo, Sama. Y cuando llegamos a Estudiantes, ahora me reía porque el Ferran, que jugaba en Badalona, digo, porque hablaba de la T, que se acordaba de todas las marcas, que la que sale la marca, las 4, las 2, todas las redes. Y ahora la estructura que implantamos en Estudiantes, que ahora todos la conocemos, que la Liga de los Juegos, el fallo famoso, aunque algunos lo juegan como estructura simétrica, muchos. Nosotros la jugamos lateralizada. Solo lo voy a decir por encima porque yo creo que salgo de una clase magistral para Mataró, online, pues pandemia. Está en internet, en YouTube se puede encontrar. Echar al space y ahí explica toda la estructura de lado. Era colocar un triángulo en un lado y una pareja jugando en el otro. Jugues lluny de la línia 3. Un fin con el codo, con lo cual vaciábamos totalmente la pintura pues en la otra manera de la optimización de los espacios y del juego sin balón, que es algo que tanto estamos jugando. Sí, y sería una estructura como esta. Esta estructura, como la anterior, la de, son estructuras que tienen una distribución más eficaz de los jugadores en el campo. El día que se descubran equipos sistemas para vuestros equipos, si uno de los problemas que tenéis es que pensáis que la cancha se queda pequeña, tenéis que revisar que
és que no es queda paraula del rebote. ¿Ruedas y preguntas? Sí. Bé, jo voldria afegir una cosa amb això. Una de les coses que també em van semblar més interessants, o em semblen més interessants, és el fet de no jugar a prop de la línia 3. Hem parlat, el Sam ha parlat de jugar per darrere de la defensa, de jugar per darrere de la defensa, de jugar els pick and rolls lluny del mig per poder tenir més espai, per poder progressar, però especialment de jugar lluny de la línia 3. D'acord? De no jugar sense pilota, excepte que estiguis a les cantonades, prop de la línia 3. I això el que fa és generar molt més espais per poder crear l'avantatge. Era molt important que les cantonades estiguessin ocupades, d'acord? I que el jugador que estigués interior estigués per darrere de la defensa, en cas que tinguéssim. Però era molt important igualment el fet de jugar lluny de la línia de 3. I en el moment que volguéssim, que jo rebo un passe, atacar la línia de 3 per poder tirar o per poder doblar la pilota, fer un extrapàs, atacar el close-out, etc. Sí? Doncs deixem... Teníem més, Teníem més, podem estar aquí. Tenim 5 minuts per preguntes, algú vol intervenir, algú vol comentar alguna cosa? Digues. Sí. No, els altres també desacceleren, perquè, per exemple, si nosaltres pugem la pilota i aquest jugador està desaccelerant, l'altre que està pujant al mateix moment també està desaccelerant, perquè no volem atacar la línia 3 fins que la pilota no arribi, i per tant també ha de desaccelerar. Un altre moment de desacceleració, jo penetro, veieu la situació, no? Jo penetro, posa't a la línia de fons. Ella està al costat contrari, juguem sense pilota, jo penetro per aquí, on vas tu? Aquí, no? En aquest moment, jo desaccelero per passar i ell desaccelera sense pilota, per poder rebre i tirar amb equilibri. Són aquestes accions de desacceleració que moltes vegades són més difícils pel jugador que accelerar. Què més? Donem un fort aplaudiment pels jugadors que ho han fet molt bé. I agrair, no ho he dit abans, però el Sama ve de Xile, especialment per estar aquí avui amb nosaltres. Vull que li donem un fort aplaudiment al Sama també, perquè realment l'esforç